Bé, victòria d'últim minut, creus que està merescuda, que l'equip l'ha buscat fins a l'últim moment? Bueno, jo crec que sí, que del tot merescuda. L'equip és evident que ha marcat al 92, com s'ho ha estat, és perquè no ha desistit. A més, la manera d'aconseguir-ho per nosaltres és molt important, té molt valor pel fet que ha sigut una circulació, una pilota fins a la frontal de l'àrea, amb combinacions, i estàvem parlant del minut 92 i l'equip volia fer el mateix. A la primera part ens ha costat bastant, perquè estem parlant d'equips de segona B que són molt i molt bons, que saben fer molt bé les coses, cadascú al seu estil, a la seva manera, i per tant ha sigut un partit molt trabat, molt difícil de contrarrestar el rival, però bueno, al final hem obtingut aquest premi, que penso bastant merescut. Ho hem estat mirant i la meitat dels gols del Sant Andreu aquesta temporada en l'última mitja hora del partit. Això diu molt de l'equip, suposo, a nivell de lluita, no? Fins a l'últim minut. Doncs sí, això és una de les consignes bàsiques que tenim a tots els que estem al del vestuari. Els partits duren 90 i llargs i per tant l'equip sempre, a qualsevol camp, estarà lluitant fins al final. És ben cert que fa partits enrere ens l'havien marcat al final i ara ens ha tocat a nosaltres. L'equip sempre continua insistint, continua perseverant i penso que el premi d'avui és molt maco i l'equip ho està disfrutant moltíssim. Què li diries a l'afició? Eufòria o prudència? Li diria que disfrutéssim al màxim. Nosaltres ho fem, sobretot els 2 primers dies de la setmana, dilluns i dimarts, tot i que aquesta setmana serà una mica atípica. Disfrutem al màxim perquè s'han de disfrutar les victòries, costen moltíssim, per tant només faltaria aconseguir-les sinó disfrutar-les. Per tant és això, disfrutar-la al màxim i nosaltres, com a integrants del Sant Andreu, a partir de dimecres ja comencem a pensar en el proper rival, perquè és el que ens toca. El futbol té això, que tant les alegries com les penes duren 7 dies i per tant el que fem és disfrutar-ho. L'afició que ho disfruti fins al diumenge a les 10 del matí i que vingui a animar-nos i lògicament que sigui prudent i que se'n recordi que fa 2 mesos l'equip s'estava formant, van tenir paciència i ara els demanem el mateix, continuem al costat de l'equip però que siguin prudents pel fet que la temporada és molt i molt llarga. Han passat ja les 10 primeres jornades. Com veuries l'equip i el grup? Doncs bé, el grup molt igualat, com sempre. Els resultats demostren darrere setmana que no hi ha cap partit fàcil. El partit d'avui no ho és. Potser s'havia generat una sensació de que potser el Sant Andreu, per la ratxa que portàvem, havia avui de guanyar el partit amb molta claretat. Nosaltres sabíem que això no era cert, ni molt menys. Teníem davant un bon equip, i així ho ha demostrat, i per tant la categoria penso està molt igualada i que hem de mirar únicament i exclusivament al partit següent. Es diu molt amb el món del futbol això, però és que és la realitat. No serveix de res mirar més enllà del proper partit, perquè el proper partit sempre és el més important. I en quant a l'equip, penso que l'equip està lògicament amb una dinàmica molt positiva i el que hem de fer, el futbol, són ratxes, ara estem en una de molt bona i hem d'intentar allargar al màxim possible i continuar disfrutant de les victòries i continuar treballant molt durant la setmana per poder aconseguir els punts al diumenge. Aquesta victòria es volia obre noves perspectives per l'equip que esteu a dalt ara mateix. Sí, des d'aquí tot es veu molt més clar, però hem de pensar, nosaltres no se'ns oblida que fa 2 mesos estàvem bastant més a baix i ens demostra que hem de continuar. En el seu moment ja dèiem que aquest era el camí més adient per aconseguir victòries. De fet, ara les estem aconseguint, per tant no podem desviar-nos d'aquest camí i l'equip està tranquil, està serenat i pensant en el proper partit. Primer disfrutar i després durant la setmana treballar pensant que la classificació a aquestes alçades és relativament important. Les preguntes? Dimarts que ve tenim partit contra el Castelldefels a Copa Catalunya. Veurem jugadors no habituals? Sí. Serà un partit que lògicament la plantilla està formada per 22 jugadors, traient alguns jugadors que tenim lesionats. L'entrenador, en aquest cas jo tinc que decidir. L'actitud sempre ho he dit, no vull ser reiteratiu, però és que la realitat és molt i molt bona. Els jugadors que no tenen tanta participació com a entrenador, perquè fa poc que era jugador,
sap molt i molt greu, però has de prendre decisions, i aquest tipus de partit són molt adients. De fet, la setmana passada, o sigui, aquesta setmana contra la secció catalana o el que vam fer contra el Sant Cristóbal, l'objectiu principal és tenir el millor preparats possibles aquests jugadors en quant a nivell de competició per quan l'equip ho necessiti, perquè la temporada és molt i molt llarga, hi ha lesions, hi ha sancions o hi ha canvis tàctics i han d'estar en les millors condicions per poder ajudar l'equip i que l'equip no noti aquestes diferències. Per tant, és un partit molt adient per aquest tipus de jugadors que no tenen tant minuts. Piti, què li diries a l'aficionat que estava mentalitzat per patir i que aquesta nova ubicació a la taula classificatòria li genera noves perspectives? Bueno, li diria que estigui tranquil·la, que disfruti al màxim, perquè el futbol és un pujar i baixar constant, entres en una dinàmica positiva i sembla que ets el millor de la categoria o del món, i en canvi quan estàs a la que no és tan bona doncs sembla tot el contrari. Per tant, hem d'intentar buscar l'equilibri i ser moderats. Entenc que l'afició pot disfrutar moltíssim més que nosaltres, a més és la seva obligació, però bueno, els diríem que continuïn confiant en l'equip, com ho han fet fins ara, quan les coses no anaven tan bé i ara que van molt bé, i simplement això, continuar. Nosaltres intentarem donar-li moltes alegries amb el que queda de temporada i estic convençut que així serà. Més preguntes? Sí, l'Hospi t'ha quedat molt lluny, però com ho veus? No sé què ha fet avui, em sembla jugar al matí, no? A la tarda. Ah, juga a la tarda? Contra el Gandia. Ah, és a la tarda. És veritat que és fora. Bueno, doncs res, un bon equip, en el seu moment per mi és un dels favorits, ara està a la part alta, és un equip que porta uns jugadors que porten molt de temps junts, per tant es coneixen molt bé, l'estil o la manera de jugar no ha canviat molt respecte a un entrenador i l'altre amb el canvi que han fet, tenen el mateix model de joc, per tant serà un partit molt maco per l'afició, això ho tinc molt clar, és un bon estadi, un bon equip que intenta jugar a futbol, nosaltres també ho intentarem, com fins ara, i bueno, serà un partit molt competit i bueno, anirem allà amb totes les intencions de guanyar el partit. Més preguntes? T'han vist allà a la grada celebrar el gol a l'últim moment. No sé tu com ho vius des de la grada? Molt malament. Fatal. Es porta fatal perquè, bueno, lògicament, sí que és cert que teníem comunicació amb la banqueta, lògicament, però el que ens queda als entrenadors és poder expressar amb paraules o amb gestos, i lògicament donar moltes més instruccions al camp i estar a prop dels jugadors, i no ha estat així i realment es passa malament, per tant intentarem controlar-nos pel futur.